Mireu, he aconseguit el Correo Català del 27 de novembre de 1964. Aquest dia va néixer el nostre protagonista d'avui. I a les pàgines de música, que es diu Tocadiscos de Hoy, ens informen que hi ha nou disc de la Lola Flores, però el que més m'agrada és que Freddy és número 1 en Alemanya i en l'Europa continental. I qui és Freddy, us preguntareu? Doncs no en tinc ni idea, perquè jo no el conec de res. Doncs d'aquest dia 27 de novembre del 64 ja han passat 54 anys. I entre Blanes i Cadaqués va néixer un nen ben tocat per la tramuntana. Avui coneixerem la mare del cantant de rock Gerard Quintana, del Sopa de Cabra de tota la vida. Nascut entre Blanes i Cadaqués, molt tocat per la tramuntana. D'una sola cosa pots estar segur, quan més vell, més tocat de l'ala. Sempre deia que la matinada es mataria. Riu i diu que no té pressa. Hola, Gemma. Hola. Yeah. Què tal? Fantàstic. Quant de temps, no? Molt, feia molt. Anys. Que no coincidíem, sí. Sí, feia molt. Sí. I ara pensava, els dos som de l'Empordà. Sí. I què fem aquí a Barcelona? És el que tenen les grans ciutats. Mm-hmm. Estan fetes de gent que ve de tot arreu, no? I ara amb què estàs? Ara estic amb una novel·la. Ah, oh, sí? Sí. No sé si ho hauria de dir, però... Sí? Sí? Estàs escrivint... Estic, sí. O estic ja la tens acabada? A la recta final estic. Ah, sí? Sí, sí, sí. Sí, sí. Sortirà l'any que ve. Mm-hmm. Bé. I la música? La música segueixo. En Josep ja m'ha enviat 3 propostes de cançons i també estem... Ah, sí? Sí, començant a construir. Mm-hmm. Vull dir que va tot en dansa. Mm. Estic fent moltes coses, la veritat és que sí. Molt bé. Doncs jo també estic fent moltes coses. Ja ho veig, ja. I estic coneguent mares de gent a la que admiro i me'n vull anar a Girona a conèixer la teva mare. Uau, que no et passi res, eh? Per què? Digue'm, com és? La meva mare és molt potent. Sí? I és molt tal com raja. Que em trobaré una senyora gran, no sé com es troba. Es troba bé o no? La meva mare és molt semblant a la seva mare. O sigui, a la meva àvia, que va viure 102 anys. Jo crec que ella va pel mateix camí. Parlo molt de la teva mare perquè crec que el teu pare va morir. El pare va morir ja fa uns anys. Era molt més pacient fins que petava, però un home de més poques paraules, força cap endins. Com la meva germana, hem sortit cadascun. Jo he sortit a la meva mare, soc igual de xerraire. Bueno, ja ho veuràs, ens portem doncs això. Jo en tinc 50 i pocs i ella en té 90 pràcticament, no? I jo els he parlat sempre de vostè. Mm-hmm. De vostè? De vostè. No hi ha una altra... Ho he intentat... Encara li parles de vostè, sí, a la teva mare? Sí, sí, sí. I per què? Perquè sempre ha sigut així i d'alguna forma ella mai va acceptar que canviés. Per tant, em recomanes que li parli de vostè? Jo, evidentment, almenys d'entrada... Puc parlar de tot amb ella? De política, no. Millor. Ah. Ella va viure la guerra. Després el meu avi es va haver d'exiliar, la família es va trencar... Mm-hmm. Ells van quedar a l'estacada i ningú els va ajudar, saps, d'alguna forma? Aleshores, doncs aquest, no. aquest tema, d'alguna no. forma, jo no el tracto amb ella, perquè sempre m'ha dit, si et fots en política, et mato. Però la teva mare parla així, diu coses així. Sí, la meva mare si és així. Fots en política, et si mato. Si et fots en política, et mato, desgraciat. Escolta, m'ha agafat mitja por amb la teva mare. El que vol és que no t'arroncis, saps què vull dir? O sigui, que no et deixis menjar. Si et deixes menjar, ja estàs fotuda. I vaig preparada. Me'n vaig cap a Girona. Molta sort, eh? Ja t'ho explicaré. Sí. A veure com m'ha anat. Jugues a casa. Sí, clar, ah. És casa meva. Vinga. Vinga, merci. Adéu. Adéu, Gemma.
m'imagino el Gerard inspirant-se aquí mirant el riu Unyà alguna de les seves cançons de Sopa de Cabra. Tot i que no sé si s'inspirava més aquí o al carrer dels Torrats. Però vaja, li puc preguntar a la seva mare. Hola. Què tal? És la Narcisa. La mateixa. Soc la Gemma. Sí. Encantada. T'he vist per la tele. No, sí. No. Què tal? Bé, gràcies. Veig aquí una foto del seu fill. Sí. Està guapíssim, eh? Sí, el nen, sí. La jove i tot. La meva bisneta, el meu net. La seva besneta? Sí. O sigui, vostè és besàvia. Ja soc besàvia. I com ho fa per estar així de bé? Mira, nena, cuida't. Sí. I que no para, m'han explicat que no para, no? Ah, no, si pares quedes vella. Sí. De seguit i no. El seu fill m'ha dit que era molt activa. Sí, gràcies a Déu. Sí. El que passa que tinc la ciàtica i ara em fa mal. Però bueno. I clar, vostè deu anar als concerts de Sopa de Cabra. Home, a ballar, no? Per aquí. No, a ballar no, eh? No, no balla. Des que es va morir el meu home no he ballat mai més. Ah, no? Abans sí. Abans, ui, a ell li agradava molt ballar. Sí. I jo també, però... Que me agarre otro. No. I aquesta casa és la casa de tota la vida, que és on va viure el Gerard, no? No, no, vivim a la Rambla. El Gerard llavors no ha viscut aquí? No. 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 Bé, ve quan vol venir a dormir. On anem ara, Narcisa? Això és l'habitació d'ell. Sí. Que com ve, doncs es queda a dormir aquí. I ahir què, en aquest llit? Sí, home, sí que... Tan llarg com és. Sí, sí, no, no, ja treu les cames, ja. Sí. Que no... I aquesta foto, Narcisa, això què? Això es va casar a la catedral, amb la guitarra. Es va casar amb la guitarra? Sí, i m'ho va dir de sorpresa, diu, me vaig a casar amb la guitarra. Què cony, amb la guitarra? I diu, sí, i mira, es va vestir així. I a vostè com li agrada més? Amb traje o...? No, jo voldria que es tallés una mica els cabells. Sí. Una mica que d'allò, però està xurit. Sempre els ha dut així llargs, no? Tu saps la feina que hem tingut per tallar cabells? Ah, sí? Érem tres per tallar els cabells. De veritat, per què? Perquè un se'l posava aquí al mig, l'altre li aguantava les mans i l'altre li aguantava el cap i el seu pare li tallava els cabells. I al final li va dir, ahí tienes el dinero y te vas con quien quieras. A cortarte el pelo, no te corto nunca más el pelo. I quan el Gerard fa coses així com dir, em caso amb una guitarra, vostè què li diu? Jo dic, què cony, què és? Mama, mira, em caso amb una guitarra. Jo dic, bueno, si cases amb una guitarra, sí, no sé si la toca. Algú em penso que sí, però no, no te creguis que em penso que no n'ha pas estudiat. Ell només crida. Home, sí. Sí. Home, no, sí. Narcisa, home, només sí. Cridar, no. No, però diu... Que canta molt bé. No, sí que canta bé, sí. Només no. Cridar. No, però mira... Ai, com el Gerard vegi això. Bona nit. S'enfadarà, eh? Malparits. Què? Bona nit, malparits. Bona nit, malparits. Sí. Això diu. Ell, quan... Que és malparlat. Sí. No. No, no. Una mica, poder. No, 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 no. El que li agrada és discutir. Li agrada discutir? Sí. Per almenys de política. Sí. I jo, com que no era de política, res. Però ell diu, mama, que sí això, que sí, sí, l'altre. Ah, vostè, que no té ganes de batre. Dic, calla, calla. Sí, que el Gerard li parla de vostè. Sí, i la meva noia també. Tots sí. Dos. Sí. Sempre. I ara veus merdoses, no ho fio més això, merdoses que te troben i et diuen de tu, què cony? Un dia em vaig trobar una i dic, escolta, nena, la gent gran se'ls diu de vostè. Clar, jo estic d'acord. És clar. Però sort que li estic parlant de vostè. Sí. Ah, no. Si arribo a dir-te... De tu? De tu què? Em dius merdosa. No, t'ho perdonaria perquè dius, va, què li vols dir ara? Vinga. Però si no, no. Va, anem a passejar. Sí, ja podem marxar. No sé quants cops m'ho... Gerard, em vas dir que la teva mare era molt forta, però et vas quedar curt, eh? Sí. És sí. Fortíssima. Sí. Sí. Jo crec que la teva mare és més rockera que tu. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Sí, sí, sí. Sí, sí, és, és,
és forta, diu les coses tal com raja. Tal com raja. No té filtre. No, és molt espontània, sí. Algú se li pot enfadar, sí. O se li ha enfadat, sí, per coses sí. que diu, sí? Bé. I tu? Sí, tu t'enfades amb ella? Ah. Ara ja no. Ara ja l'entenc. La meva mare era força sobreprotectora, en aquest sentit. Sempre m'havia de tenir a la vista. I la que desapareixia de la seva vista, què fas? On ets? No? Però la traia de polleguera. I ho feies expressament? No la feia, sí. No feia expressament. Jo crec que sí. No. Era pura rebeldia. Però després deia allò de... Ojalà m'hagués comprat uns cavallitos per comptes de tenir fills. Per anar per la fira amb els seus cavallitos, saps? De lloc en lloc. Jo trobava surrealista. Però hi ha moltes frases d'aquestes que després he entès i suposo que ve d'un món que ells van viure, sí. De fer-te firaire i anar por ahí i sense... Saps? I m'has dit... Ara no m'enfado perquè ara l'entenc. Clar, ara l'entenc. Què has entès? Que en el fons patia, no ho feia pas per tocar-me els nassos, saps què vull dir? Recordo una vegada que estàvem uns punks que havien vingut del País Basc, amb una cresta, superagressiu, saps? Uah. I estàvem xerrant i jo estava fumant amb ells. I de sobte sento... Desgraciats! I dic, ai... I el punk que gira i diu, esta, saps què és això? I veig la meva mare, que ven allà i diu, què fas amb aquests pollosos? I li treu el cigarro amb un, a mi... Vinga, que tal, saps? I sí. Jo dic, ostres, ei, que és mi madre, saps? Que vull dir allò de... Que si no, m'entens? Sí, aquesta sí. capacitat de... I ara sí, la veig sí. i penso, clar, al final pensava, aquest fill se'n perdrà. Vol ser saltimbanqui? Estàs preparat per veure la Narcisa, què diu? Preparadíssim. Segur? Sí, sí. Narcisa, i vostè és de les mares que guarda retalls de totes les coses del seu fill? Sí, les notícies? Sí, en tinc un calaix ple. On? Aquí. Obre. Sí? Sí, sí. Si jo no els guardo, ja les amigues me els donen. Però què guarda? Però si té tot. Sí, n'hi ha molts. I a vegades que li dic, diu, bueno, els guardi, mama, ja. Sopa de cabra fa bullir fontejau. Sí. O de Barcelona. I ho llegeix tot, el que diuen? Home, esclar. Que allò... I si critiquen el seu fill, què? Ai. Li sap greu, no? Home, després m'hi poso jo. I què cony? Què us penseu vosaltres? Diu el Gerard, la música m'ha salvat la vida més d'un cop. Sí. No, perquè està content. Sí. Ha fet el que ell ha volgut, no el que nosaltres volíem. Ell ha fet el que ell ha dit, em faig això i m'agrada i ja està. I jo li deia, si això és de bohèmio, que això seràs un desgraciat. I deia, què cony? I el seu pare deia, déjalo, que haga lo que quiera, déjalo. Quan vaig deixar la carrera, va ser, crec que, el disgust més gran que els he donat mai. Sí? Sí. I van dir, no t'ajudarem, i aquell estiu no vaig treballar i em vaig quedar penjadíssim. Ostres. I em va arribar un bitllet de tren amb una carta a Vitòria, saps? Gasteiz. Però i qui t'enviava aquest bitllet? L'exèrcit, la mili. I al final, aquest punt d'anar-me'n a fer la mili va ser un creixement. Hi havia una banda de música i van dir... necessitem un cantant, perquè el cantant va marxar. I vaig dir, jo sóc cantant, que era mentida. No havies cantat però mai. Però jo a casa, a l'habitació, i doncs va. I vas començar a cantar allà. I vaig començar a cantar amb grup allà. I què cantàveu? Sultans of Swing, tots els èxits d'aquests de moment. Sí. Fèiem bluesos, fèiem Beatles, fèiem... I després convertir-te en l'ídol de tota una generació, què va suposar per tu? Va costar al principi, eh? Jo era molt tímid. Jo recordo el primer cop que vaig sentir, vaig notar això, saps on va ser? On? En un programa de televisió, com es deia, La vida en un xip. El senyor Gerard Quintana hi rodeja, té 25 anys, és de Girona i és cantant del grup Sopa de Cabra. Vostès són famosos o no són famosos? Doncs no sé, a mi m'heu portat aquí i he pensat, mira, sóc famós i... Que bé, no? Però... Recordo moments de tenir les línies col·lapsades, tot preguntes pel Gerard, i allò va ser un abans i un després. O sigui, l'endemà no podia anar pel carrer. I la teva mare ho va viure amb emoció... Jo crec que la va sorprendre. Amb orgull. La va sorprendre. I el teu pare també? Sí, però encara amb més reserves. I amb més distància. Si la meva mare ha demostrat poc les seves emocions, diguéssim,
meu pare menys. Tu els hi has perdonat que no et recolzessin? Sí, sí. Jo crec que sí. No et dol? No, perquè si no, si m'haguessin recolzat, hagués acabat treballant a la caixa per portar-los-hi la contrària. O sigui que els hi he donat les gràcies. Venia a la una, a les dues, a les tres de la nit. Sí. I on serà, i deia... Ai, sortia allà al balcó i deia... Déu ser. I el seu pare deia... Fes el favor de callar i deixa'm dormir. I jo ja sentia la clau, i el seu pare deia, espera, a veure. I calla, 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 ja hi vaig. Noi, a quines hores busca t'escafi una tassa de llet per anar a dormir? Ah, ves? I encima, avui què? Li dava la tassa. Si no el renyava, sinó que li deia, vols una tassa de llet? Clar. Ho veus? És una marassa, per això, però hi ha tota una façana per defensar-se. Jo pensava, ara un got de llet, ho vomitaré tot, saps? Saps? T'has fotut quatre birres, a mi? I ella et deia, però... ara un got de llet. Sí, sempre, com un nen, no? Evidentment. I algunes que no sap. Recordo una vegada que vam anar de festa a caçar i hi havia una que m'agradava moltíssim, em va fer cas aquella nit i em quedo, la vaig acompanyar a casa seva, se'n va anar d'allò i em vaig quedar al carrer i dic, i ara què foto, no? I vaig començar a caminar i vaig anar de caçar fins a Girona caminant, però pensava, arriba abans que es desperti el meu pare a les 7 i trobi que no hi soc, no? El meu pare em va enganxar, però no hi va dir res a la meva mare, o sigui que en el fons... Saps? Em va mirar així com dient... Aquest noi l'han perdut, no? Saps? Ara. Veus? Li... Sí, la gent els agrada molt aquesta. I la canta vostè? Mira, l'escarneixo. Camins, vora de les estrelles. Canti, canti. No, no. No? Abans cantava molt, ara no. Però quan va als concerts canta? Home, l'escarneixo, esclar. L'escarneix? Sí, esclar, em vaig seguint. El ritme. La meva noia diu, mama, bo que ja, sisplau. L'estic mirant i físicament no s'assemblen gaire, no? No. No. A qui s'assembla? Amb el seu pare. Sí, tots dos germans s'assemblen més amb el seu pare. Sí. El que passa que la meva noia té el cràter del seu pare i aquest té el cràter meu. I puc veure alguna foto del seu marit? Sí, ja el tinc aquí. Ah, doncs vinga. Allà. Anem a mirar. Sí. Com aquests no n'hi ha gaires, nena. Era un bendito. Li sembla que seiem, Narcisa? Veus? Qui és? Gerard i Narcisa. Sí. Ara i sempre. Sí. Ah, això les noces d'or. Sí, sí, sí. Nena, que les vam celebrar. On, sí, sí. On es van conèixer? Al ball, ballant. Sí. Ballant? Sí, sí. Bueno, em va venir a buscar per anar a ballar. I vaig anar-hi i es van conèixer i ja va... Va seguir i mira, vam casats 54, sí. I 4 de festejar. Serem tots dos, llavis de foc encenent la ciutat, viurem tots sols, de les promeses que amaga el meu cap serem. Sí que s'assembla al Gerard. Sí, s'assembla, sí. És veritat. Quan va néixer en Gerard va dir, aquest es dirà com jo. I el capellà li va dir quan va néixer, diu, és que no neix Gerard, en català no és, és Gerau. I el meu home diu, què cojones, se llamarà Gerardo. Narcisa, el seu home parlava en castellà. Sí, però jo no li vaig dir mai una paraula castellana. Però ell era de fora de Catalunya? De Navarra. De Navarra? De Navarra, sí. Jo quan vaig a Navarra en rono castellà. Però aquí hi ha un renou català. I ell l'entenia bé. Verge, i l'enrenou i l'escrivia. Era molt romàntic, el Gerardo? Sí, sí, sí. Era molt carinyós, era. Sí, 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 que d'allò. El que passa que jo he sigut molt esquerpa, saps? Sí, que d'allò.
però no, ens hem vàrem entendre molt bé. El seu home m'ha dit és de Navarra, sí, no? Era de Navarra, i va venir a Catalunya perquè era policia, no? Sí. I a vostè li agradava que fos policia? No, no vaig parar fins que va parar, que va marxar. Sí? Sí. A casa no tenia per res, eh? Ni traje, ni res, eh? Es tenia de vestir en el... Ui, no, des d'un guard obren un calaix i veuen oh, la pistola. O sigui, a la casa no va entrar mai una pistola? No, no, no. No. No, no. Ni allò la porra, tot allò. Quan arribava al quartel, ell se... I el Gerard mai va voler ser policia? Ui, no, què? Vita, pregunta-li. Ja veuràs què te dirà. Jo a la meva habitació des dels 16 anys tenia un adhesiu supergran a l'escriptori que posava me gusta Euskadi sin militares ni policia, no? Però el pare tampoc era un policia típic, eh? Era un policia putejat. El fet de no ser adepte al règim va fer que, malgrat tot, mai progressés. Sempre va ser un policia ras. Si tu m'haguessis de dir amb dues o tres paraules com era el teu pare, com el definiries? Oh, una persona introvertida, molt metòdica. Era un home que havia acceptat moltes coses, crec, d'adversitats de la vida, no? Una vegada, tafanejant, li vaig descobrir, bueno, a part de l'interviu de la Marisol, que el tenia allà sobre l'armari, unes llibretes amb uns poemes. I això em va desconcertar. Aleshores... Però, perdona, vas descobrir uns poemes? Sí, poemes... Quan tu no sabies que el teu pare... Poesia, meu pare. Poesia, l'antítesi, no? O sigui, en absolut. I què? Però... I com et vas quedar? El vaig començar a mirar d'una altra manera, clar. I sí, jo crec que ell va acceptar moltes coses, però no és una persona... Ara, que això és un judici que faig, veient en perspectiva, que tingués la sort de fer la vida que ell volia fer, com molta gent, però ni de lluny, no? Estaves molt unit a ell? La nostra família és una família d'individus. I cadascú ha hagut d'aprendre a acceptar l'altre com és, no? Tu et vas poder acomiadar d'ell? Tant en el meu pare com altra gent i altres amics, he tingut la mala sort de no poder acomiadar-me. Hi havíem parlat, sí, però aquell d'acomiadar-se, d'estallar amb ell i de donar-li la mà, la meva germana sí que hi era, per exemple. M'ha passat amb alguns altres amics, no? Que dius, vinc demà. I no, demà era avui, era urgent ja, no? Després ho acabes fent amb una cançó, per exemple, no? Una cançó que diu, miro les estrelles però s'han fos, la llum és un record. Saps? Comença una cosa així, com aquells estels que mires i saps que ja s'han apagat, però tu segueixes veient la llum. I aquesta cançó que vas dedicar al pare, quin és? Com es diu? Es diu Solstici. Com la por se'n van, mai no tornaran. Però quan la nit s'encén un altre cop, miro allà dalt, miro allà dalt. Recordo una cosa que em va frapar, perquè, clar, la meva mare i el meu pare portaven 50 i pico d'anys junts. I recordo que ja portava uns mesos mort el meu pare i vaig arribar a veure-la i em va dir, vine, vine, vine. I dic, què passa? I em va portar fins al lavabo, va obrir un armariet i va agafar un paquet i va començar a desembolicar en paper d'aquest, de cuina, saps? Va treure la pinta del meu pare i em va dir l'hora. Vaig fer així. I era ell encara, saps? Tota l'olor encara estava allà. I de seguida va treure l'embolicar perquè no se n'anés l'olor. I si no em posen els pèls de punta perquè és molt fort. Era allà encara i ell el tenien allà com... Encara et tinc, no? Encara t'ensumo. Vull dir que la dimensió d'aquestes coses... I a la teva mare li has dedicat una cançó? No, i espero no fer-la quan ja no hi sigui, saps què vull dir? Si segueixo aquest d'allò. No, no directament. No directament. Doncs va, li has de fer una cançó. Sí, tens de parlar. Com es titularia una cançó dedicada a la Narcisa? Ara m'ha vingut al cap aquell tema del Machín, saps? Que, a més, aquella de Madrecita de l'alma querida. En mi pecho yo tengo una flor, saps? Sí. Però, bueno, amb ella li faria... No m'importa el color que ja tenga. Perquè al fin tu eres más que una flor. Tu eres más que una flor, sí.
Li he d'agrair moltes coses, la meva mare. Ara què li has d'agrair? És una dona que no s'ha arronsat mai davant de res, ho veig, no? Ah, aquí ja comença a ser... Sí. El Gerard Quintana. Ah, això, sí, sí. Roquero. Sí, sí. Tu què porta al coll? Què portava, un culleret? Home, un culleret. Què penses tu? Si és un dia, va, una arracada. A pastor a l'arracada, si no fa tota una pinya... Li va dir vostè? Sí. I ell què va fer? No, se la va treure. Crec que no em va dir una pinya, em va dir una hòstia. Se la va treure? Home, quan li va donar la gana, se la va treure. I tenim una imatge de, dels roqueros, així d'anar-se'n molt, de juerga, i beure, i drogues... És un món que a vostè li ha fet por? Home, això de la droga, sí, sempre li anava al darrere. Que no, però no. Vostè li deia. Sí, el tanto, eh? Mama! Dic, bueno, ja saps què vull dir. I no, no, ara hem tingut sort, gràcies a Déu, que no... Podria també anar fumat algun. Jo això... Algun porro? Home, jo ho dic. Podria, i no ho sé, però de moment té el cap. I tindria disgust si ell li digués que sí que ha fumat porros? Home, li fotré una pinya. Li puc preguntar a ell si ha fumat alguna vegada algun porro? Apa, pregunta, i si et diu que sí, digue-m'ho. Doncs t'ho haig de preguntar. La teva mare diu que et pregunti si has fumat algun porro. Soc d'una generació que va viure de ple la plaga de l'heroïna. Aleshores, hi ha molts amics, molta gent del carrer que va caure, gent de la meva generació, del meu curs, companys, fills d'amics. Aleshores, era un tema pelut. I veig que els teus pares patien, Gerard? Sí, els teus pares patien... Perquè l'entorn era aquest. I t'ho deien? T'ho deien? Et preguntaven si... Els hi feia por... Prenies drogues? Tocar el tema, també. Sí, els hi feia por tocar el tema. Era un tema tabú. Hi havia tabús. Què li dic a la teva mare quan vagi a dinar a Girona i em pregunti això del porro? Jo em vaig comprometre a preguntar-t'ho i a dir-li. Què li dic? Que estic aquí sa i vivito y coleando. Un dia la convidaré a un porro, la meva mare, que ara té artritis i dolor a les cames i va molt bé per aquestes coses. Tu ets conscient, no, el que acabes de dir? Que un dia... Que la convidaré, sí, home. Com és ell? Com em diria que és? És un noi que li agrada parlar, simpàtic. Ah, sí. Com és? De callar no calla. Sempre té coses per explicar, que d'allò. Ara, com que tot el dia el mòbil... Mama, un moment. Sí, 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 bueno, escolta, quan arribes aquí, tanca'l, se sent aquí, queda clapat. Aquí? Sí. On li agrada seure? Aquí on sóc jo? Aquí, aquí. Se queda clapat, queda allà. Vas fer el favor d'anar a dormir. Gerard, què? A dormir? Sí, sí, ara. Sí o no? Sí, sí, ja me'n vaig. O si no, quedaria aquí adormit amb el llum encès i la tele posada. O sigui que vostè li parla... Com quan era petit, eh? Igual. Igual. Clar. I és que carai. Que carai, diu. Que carai, sí, sí, tal qual. Et parla com... Sí, jo crec que... Com quan tenies 13 anys. Sí, sí. Jo crec que nosaltres ho portem d'una altra manera, en relació als fills. Però no sé si tothom d'aquesta generació així, d'alguna forma, sempre ets el seu nen petit, no? I en Gerard és bon pare? Sí, sí, l'has contemplat demasiado. Alguna pinya al cul, els hi convindria. Jo, els meus, els tancava a l'escala. Vostè tancava a l'escala els nens? Es deia, ja podeu marxar. Però aquests nens tenen un trauma. Què va? I cridava, i plorava, i... Ah, ens han fet fora de casa. I no us obria? No, en absolut. No. No, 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 no. Però, bueno, veus? Va aconseguir que me n'anés molt ràpid. O sigui que... Sí. De casa, dius? Sí, em va anar entrenant. Ets ben bé fill... De seguida vaig fer... Fill de ta mare, Gerard, no? Per què? Perquè t'ha fet fort. Sí, suposo que sí. T'ha fet un... Per això dic que li he d'agrair moltes coses, eh? Narcisa, i quan veu el Gerard damunt l'escenari... Un dia es trencarà el cap amb aquells salts que fa, que no d'allò. Ja té 50 anys, m'ho fets, i vull dir que no sé com pot saltar. Que li surt bé. Es veu que fa molt de gimnàs. Sí, penso que sí que... Allà a Eivissa, penso que va a gimnàs o no sé.
I cantar, canta molt bé. Sí, no, no, de cantar, canta. Molt bé, eh? Sí, sí, té veu. I se li entén el que canta. Sí. Que n'hi ha que canten i no se'ls entén. Jo soltaré fins als 70 anys. Jo soltaré sempre. I tu els hi dius alguna cosa des de l'escenari? Allò, mama, això va per vostè. Algun cop ho he fet, sobretot si és un auditori, sobre la puc veure i gairebé la puc sentir, potser doncs així, fins tot l'he presentat. I ella pateix, no saltis tant, que t'agafarà alguna cosa, sues com una bèstia, saps? Però va. Gerard, anem un dia a Girona a veure la teva mare? Et ve de gust o no? Tu i jo? Sí. Va, menjarem molt bé. Sí? Jo sempre he dit a ma mare que si hagués muntat un restaurant, hagués fet la competència al celler de Can Roca. La Narcisa no falla mai a la seva cita dels dissabtes a la perruqueria i avui m'he apuntat, em volia arreglar una mica, Narcisa. Que m'ho faran bé? Sí, sí. Més bé que Barcelona. A vostè no li agrada, Barcelona? No. M'ho va dir el Gerard, que no li agrada i que no hi va gaire. No hi vaig per gaire, encara que en regalació al pis no hi havia. Però per què? Perquè no m'agrada. Trobo que la gent no... sempre corren. I el Gerard s'ha tornat una mica així com de Barcelona? Sí, no, aquest ja li agrada més a Barcelona. I Girona no? Ah, Girona, home, hi té la seva mare. Home! Ara quan vingui el Gerard, jo vull intentar tallar-li les puntes. Segurament que no ho aconseguireu. Fa molt que no us veieu? Sí, un parell de mesos. Sí, que vostè ja deu tenir ganes de veure'l. Home, però com que sempre es discutim. El Gerard sí. La trobarà molt guapa. Si ell... Bon dia, eh? Bon dia. Bon dia. Ma, mira, veus, ara acabo de mi i ara començaran a tu. Sí, hola. No? Què tal, Gerard? Molt bé. Bon dia. Digues. Dèiem que et tallarà... Estan deixant com l'Ava Gardner, eh? Si s'hagués fet gran, seria així, igual. Jo penso que sóc una mica més guapa que ella. Que l'Ava Gardner. Aquella, mira... Seu, Gerard. No et faré res, eh? No et faré res. No em lligueu, eh? A més, no t'agrada que et toquin el cabell, eh? Que no? Home, depèn, però en principi... No te deixes tallar una mica les puntes? És que me les he tallat fa 4 dies. Ja, no siguis burro. Ja t'ho pago jo. Ja sé que m'ho faria molt bé, ella, perquè estic segur que sí. Que t'ho paga ella, eh? Però... Una mica així? No, va, home, no. Vostè què li faria, Narcisa? Una mica igualadets. Però si ja estan igualats. Sí, molt. Sí. Doncs no el tallem, eh, Narcisa, no. Però una mica, eh? Veus? Mira. Bueno, si vols, compraré un llaç i tot. Mira que mono. Vinga, va. Narcisa, cap on va? Cap a casa? Molt bé. A poc a poc, eh? Ens veiem ara. Vinga, adéu. On anem, Gerard? Ha arribat una altra nit al carrer dels Torrats. Però avui he sentit a dir que tu te n'has anat. Oh, yeah! Em va lligar corrent. I és això, el carrer dels Torrats? És això fins a la part de dalt. És un carrer ben petit i ben minúscul. Però que en realitat no es diu el carrer dels Torrats. Es diu el carrer Nou del Teatre. De fet, quan el vam rebatejar nosaltres com a carrer Nou com a carrer dels Torrats, part dels veïns van fer una carta pública queixant-se de que això era un carrer digne, no un carrer de mala mort. Nosaltres ens passàvem el dia aquí a les escales de tot i just al damunt d'aquestes escales la casa que vam ocupar tota la gent que hi havia per aquí. De fet, jo vaig arribar pocs dies després de l'Emili i em vaig trobar tota la penya aquí. Però tu, Gerard, passeges per aquí i ho sents com a casa teva? Sents que això és casa teva? És que ho teníem tot aquí, érem, saps? L'univers sencer estava aquí. Perquè per mi aquest carrer sempre serà el carrer on vivia el Cuco, aquí dalt, on hi havia el Frics, on em vaig separar d'aquella noia i em vaig emborratxar de carajillos de Maribirisart i vaig haver de deixar el cafè per la resta de la meva vida. Va dir la teva mare que eres molt... Enamoradís. Enamoradís. Sí. Que tenies molt èxit amb les dones. És veritat? No t'ho pensis, eh? No? Jo tenia la sensació que no. El primer amor teu qui és? Una noia holandesa. A mi m'agradava
una altra que es deia Nathalie, que era canadenca, però me la va... O sigui, em va passar davant el meu cosí, que sempre és el que em passava. Que ell era molt esportista i molt guapo, i jo, en canvi, era més tímid, primet, introvertit, amb els braços més llargs del compte, tot m'anava curt, després ja vaig anar estirant, m'encallava, aleshores havia de ser una noia molt, molt tendra i comprensiva. Després ja vaig anar superant i després em van dir sex symbol i tal, i pensava, si sabéssiu... Tu en realitat sempre has buscat dones tendres i comprensives. Jo he buscat dones més fortes que jo, si pogués ser. Si pot ser, sí. Ho necessito. Potser perquè la meva mare és així. Que em faci reflexionar i argumentar d'allò que n'estic tan segur, no? Bueno, va així. Una mare. Una mare. Hi ha un home que ha marxat de casa que no ha acceptat la rendició. Un home amb braços del seu àngel. Hi ha algú que ja ha vençut la por. Un home agafa una guitarra... Sí, és hora, eh? Passa'm aquí. Que hem trigat molt. Mira, són les dues, quasi. Què, és l'hora de dinar, no, Narcisa? No, no, jo ja vaig dinar tots tres. Eh? A les tres? A les tres, però que tinc hora. Què, ja està? M'ho agafo. No. Molt bé. Sí. Narcisa, vaig un moment a l'habitació. Amb en Gerard. Què vols veure? Home, vull veure aquest llit que en Gerard, quan ve aquí, dorm i jo crec que et va petit, aquest llit. No és de la teva mida, Gerard. Si m'arronso, mira. Déu-n'hi-do, que bo, no? D'una forma o altra. Gerard, aquest és el teu llit de quan eres petit? Jo crec que sí, de petit, petit. A partir del moment em van canviar l'habitació, perquè jo dormia primer amb la meva germana, després em van passar a l'altra punta de la casa. I potser... això no seria de la teva comunió o alguna cosa així? Això no sé, ho he vist des de tota la vida, tinc el mateix record. Sí. Bonic que la teva mare conservi l'habitació de quan eres petit. Perquè sí. La teva mare, en el fons, això ja ho hem parlat, no? Que et segueix tractant com un nen. Sí, sí, sí. Sí, quan la truco em diu, ja has fet això? Has fet allò? Què has menjat? Això no ho has de menjar allò altre. I dic, saps? A vegades li dic, un moment que se'm crema no sé què, ja torno a trucar, només per respirar i dir, si no em deixes aire, no? Però bueno, és així. Doncs va, anem. Fantàstic. Que encara no sé què dinem. Alguna cosa bona dinarem. Sí, això és... no falla. A casa sempre ens han fet menjar molt, se'n recorda? Sí. Per esmorzar, 14 galetes Maria. No m'entrava. El seu pare. Abans d'anar al col·le, les 14 galetes, sí. Que més amb els anys... Però 14, és veritat que havien de ser 14. I amb els anys he descobert que, ho he descobert a través del nen, que el blat no ens senta bé. Va, ara han sortit tantes modes. Bec llet, no bec llet... Sap... Doncs la llet va molt bé pels ossos. O Narcisa, vostè creu que abans... era millor l'educació d'abans que la d'ara? Era millor? L'educació era molt d'allò. Ara veus la mainada que fan el que volen. I això no. Sí, però... Fins aquí hem arribat. Mm. Vostè creu que els nens, la mainada, han d'obeir, no? Han d'obeir a casa, han de creure... Han de creure i han de respectar. O si no... I ell li va donar gaires disgustos? No. Una mica. Mira, era... Ja no se'n recorda. Era mogut, així és. Era mogut. No. Me'n recordo el primer cop que vam anar a la platja, se'n recorda? Ah, sí. Que sí. Per allà a la Barceloneta, on vam anar? Sí, sí, a la Barceloneta. I de sobte, clar, jo era... Quan, què tenia sí, jo? Petit. 4 anys o...? Sí, sí, poder 4 o 5 anys. I de sobte es giren i jo m'havia llançat al mar amb abric i tot en ple hivern. Vaig veure el mar i em vaig hipnotitzar i vaig començar a caminar cap a dintre i diuen... Ah! Amb l'abric sí? I tot, no? Sí? Se'n recorda, vostè? Sí, sí. I el seu pare, què cojones que ha fet? I recordo, tinc el record d'anar en el tramvia amb un jersei que em va embolicar vostè amb calçotets allà, al mig de tota la gent, i remugant que havíem de tornar, perquè, esclar, jo estava calat fins als ossos en ple hivern. Bé, algun susto sí que m'ha donat ja. Sí. Però, bueno... De petit no gaire, se'm portava bé, no? Sí, que se va juntar amb... amb tios que no s'hauria d'haver juntat.
Les males companyies, allò que diuen sempre les mares. Els fills sempre són bons, les culpes són de les males companyies. És clar que sí, no n'hi ha cap de dolent. Mira, has tingut encara una mica de seny. Home, i tant, ha tingut seny. No es pot queixar. Perdoni, ha tingut seny i ha triomfat. Vull dir, ha triomfat en el món de la música. Ara veníem per Girona. No li dono gaire importància amb ell. No, vostè no li dona gaire importància a l'èxit del seu fill. Ja m'agrada, que em hagués agradat una altra cosa, potser així. Narcisa, i és veritat que vostè ha conegut fans del Gerard? Sí, que hi ha concerts, moltes. Ai, mira, tornant, nosaltres el seguim per tot arreu. Digue la veritat, que aquí han vingut fans a veure-la vostè. Sí. Cada X temps, fins i tot anar al casament d'alguna d'elles. I és que, som no. més fans de la meva mare que meves. Sí, sí. En no. realitat, sí. Pel meu sant no es descuida ni en tant, Narcisa, que vindrem a veure-la. Ah, bueno. A mi em feia pensar en la mare del George Harrison, que era la que portava el club de fans dels Beatles. Sí. Es veu. I la meva mare ho I vostè també, vostè porta el club de fans? Jo no porto el cap de... No. D'en Gerard. Però sempre em deia, t'han trucat? I jo dic, vinc aquí un moment, però truca, t'han deixat el telèfon. I dic, ja truca un altre dia, i diu, però aquests són els que et donen de menjar, s'has de trucar, s'has d'anar a veure. I dic, no puc estar per a tothom. Clar, però bueno. Amb això m'ha donat molta canya, sempre. La mare ens deia, sigueu bons, val més ser ovella que esmolar les dents del llop. Narcisa, puc recordar quants anys té vostè? Ara faré 25. 25. I mig. El mes que ve en faré en 89. 89. I cuina, això ho ha cuinat vostè? Home, i doncs qui? Viu aquí sola. L'últim, eh? Sí. Ja està. I esclar, què vols, que vingui algú a cuinar? No, no. No necessita ningú que la cuini. Jo me la guiso i jo me la como. Narcisa, un tema que m'ha quedat pendent. Què li passa? Jo li he preguntat al seu fill, ha triomfat, se'n sent orgullosa, i diu, m'hagués agradat que fes una altra cosa. Exactament. Que fes oposicions a la caixa. Que fes què? Mira. No, però ella amb bona intenció, clar, volia que tingués... Una carrera. Una feina fixa. Aquesta era. Però és un noi que no li agrada que el mandin. No. Com? Que el mandin. No m'agrada que em manin. Que el manin. Sí. No. No li agrada. Ell no. I a vostè tampoc. No, jo tampoc. Són iguals. No, no. Tot el que em diu d'ell, vostè igual. Sí, sí. No li agrada que la manin. I en ell tampoc. I ell tampoc. I ara, que ja ha fet la carrera, que ha triomfat, ara se'n sent molt orgullosa, no? Sí, però no em ve a veure. I ve a Girona, tant en tant, ve. I no li diu res? No. Però quan s'ha de quedar a dormir, diu, avui em quedaré a dormir, dic, ah, bueno. Que dolenta. Colla, i és veritat. Sí, però sí. Que moltes vegades diuen, avui he vist el teu noi. Vinc per una reunió, que tinc a tal hora. Després ens porten a tots cap allà perquè hem de seguir a l'assaig i tal, i no sóc amo del meu temps. Bueno, però passeu per aquí. Ja em fa ràbia. Sí, però... I diria, guaita, posa't a veure la meva mare, subo i baja. No puc fer parar les 20 persones que som. És el meu desordre, sí, segurament és el meu desordre. Ell té unes pautes i jo la veritat és que sí, no sé ni quin dia visc, ni si ha passat una setmana o 15 dies. No està gaire bé del cap. No. Que no sàpigues quin dia vius. Que bèstia. No, perquè jo no tinc horaris. És molt trist. No tinc horaris. Em poso a fer una cosa, ho he d'entregar, em tiro 10 dies, i no sé si és matí, tarda, si he dinat, si no he dinat, si he dormit, si no he dormit, no sé què d'acabar allò. Però no és per mala predisposició. No, no. Si li dic que vingui a casa, però li fa mandra amb ella. Fa mandra perquè haig de pujar escales. Ja li posaré allà baix. Allà amb el gos, el rodador. Exacte, al costat del gos, un matalàs. I ja està. Que és animal. Però si jo li pregunto, en Gerard és un bon fill o no? Sí, sí, sí. Sí, sí. Tu podràs dir el que vulguis dels fills, però que ningú et digui... Perquè saltes com una llagasta. Sí. I el dia que va néixer va tenir molta alegria de que fos un nen? Ah, jo sí. Sí, li agradava que fos un nen. A mi m'agraden els nens. Els nens, no. A vegades, quan estava emprenyada, em deia, enfadada, em deia que no vaig venir en molt bon moment, tampoc, no? Per què? No. Perquè ja havien tingut la meva germana i de sobte tampoc era un moment molt boiante, no?, que deien. No. I de sobte vaig arribar jo. Jo amb la meva noia en tenia prou. Ah, no volia un altre fill? Però hi ha vegades que m'ho ha dit. Vostè a mi no em volia. Però res, va venir i benvingut.
I va sortir ràpid, eh? Sí, sí, sí. Quasi... Sí, el descuidat el tinc al Pont de Pedra. Ah, sí? M'hauria agradat, això. A ell li hauria encantat néixer al Pont de Pedra, com, no? Com l'he dit Piaf, va néixer sota d'una farola. L'altre dia no em va dir que el seu marit li va regalar un culleret. Sí, encara el tinc. Perquè era nen. Perquè era nen. Bueno, jo vaig dir si és un nen, perquè ell volia nen. Sí, jo no ho sabia, eh? I sí, sí, era una vegada. No ho sabies, Gerard? Quin nen que li va sortir, pobre. Que pobre. Narcisa. I no li podem... Va sortir ben sencer. Sí, però em refereixo que, clar, no... Va sortir com un llampec. Li vull demanar que m'ensenyi el culleret perquè el Gerard el vegi. Sí, sí, ja. Perquè ell no ho sap. Sap què em va dir l'altre dia? Que va trobar unes poesies que havia escrit el seu home. A meu pare li agradava molt llegir. I va ser un bon estudiant, pel que sembla. Passa que no tenien mitjans, no? Però i vostè ho sabia que ell escrivia? No. Ell sempre feia coses. Jo no tenia pas temps de mirar el que feia. Li agradava escriure, li agradava llegir, li agradava... Mira, ell s'ho apuntava, perquè sempre s'apuntava les coses. I a vegades a la cartera encara hi ha cosetes que... Perquè el calaix de la tauleta està tal com ell ho va deixar. Sí. Amb les seves tisores, la seva cartera, tot. Està tot el que... Els seus mocadors. La pinta encara la guarda? La pinta encara la guarda. Ella embolicada? No, no, la guardo. I la colònia que va deixar encara la guardo. I parla amb ell, no? Home, esclar, tant dic, mira, veus? Sí? Sí. I parla amb ell? Sí, a vegades que li dic, m'has ben fotut. Te'n vas anar i dic, ara anem aquí, que faig tota sola. Veus? Si ell no haguessis marxat, ja series besavi. Així és que... Quan fa que va morir? Mira, amb 8 anys va fer 8 i mig. Si ja m'espera. Que no arribi, dirà, joder, ja la tengo aquí. Otra vez. Però tu, vostè no té ganes d'anar-se'n, eh? Home, sí, com me fa mal les cames, sí. Em dic, va. Escolta, va, proposo que recollim la taula... Sí, portaré els postres. I que porti el collaret, Narcisa. Bueno, hi portarem el collaret. Eh? Vinga. Que el veurem. I mentre el Gerard i jo recollim això... I jo? No, nosaltres. Miri. La meva mare no es deixa ajudar. Mm. Perquè si l'ajudes molt, és com que li estàs dient que ja no pot. No, no, veus? Sí que puc, però... Veus? Sí que puc. Que és de com em vaig casar, me'ls van regalar. La meva noia, sempre s'enamora. És que són preciosos, I eh? I ara vaig dir, fins que mori, no te'ls endús. Jo com que ja sap que aquestes coses... Mama! No. O sigui, ja té l'herència repartida, eh? L'herència, si puc, m'ho gasto tot. Vam quedar així. A base de deixar-los-hi no. Res. Ai, però Narcisa, de veritat? És clar. Ben fet. Que s'ho gasti tot. Jo poc que vaig heredar res. Doncs, que treballin. Ara són joves. Què volia dir? Jo trauria les herències. I què em faries? Doncs, de tot el... per un fons comú, per equilibrar la societat, no? Mira, home, però... Ah, ja l'havia vist, aquest d'allò, que feia colors. Expliqui'ns, Narcisa, la història del culleret quin és? No, això que ell volia un nen, dic, si tinc un nen m'has de regalar un culleret. I, bueno, i al final va néixer un nen i me'l va anar a buscar, sí, sí. O sigui que aquest culleret és del sí, Gerard, que és pel naixement. No, no, és meu. Bueno. Que bonic, eh? Home, tant en tant ja me'l poso. Segons què porto, ja me'l poso. Sí, que és maco, sí. Ja. Aquell nen bohemi... Que d'allò... Que d'allò... Mira que m'ha resultat. Molt bé, no? Sí, 54 anys. Ai, l'altre dia vaig trobar en Roset i me va dir que ja tenia 50... Ja els ha fet. 4. És que en Roset era company meu de classe i tots dos érem tartamuts. Tots dos que... Ell també caquejava? Ell era tartamut aquell. I aquest, com que estaven de costat, sí. Al final no, va ser... No crec que tingués la culpa ell, pobre. I esclar que sí. Va quedar tartamut i deia, serà queco? Pobre sí, Roset. Que ell va quedar tartamut? Sí. Per culpa de l'amic. De l'amic. Perquè no, no. Estava... Si no, a veure, doncs, què? Va ser coincidència, però no crec no, que... No, ja li va anar marxant. No es contagia, però... no és com una grip, això. I l'altre dia anava jo amb la meva noia i ens vam trobar. I dic, bueno, encara quan han renat, hi sortia una...
Sí, però jo quan caquejava se m'enfotien. Home, que... esclar. I això em treien de polleguera. I em posava vermell i començava... Uah! Però qui se n'enreia? Ells! Home, sí. Nosaltres, és que dèiem... Ara ens deixat sortir queco, aquest tio. I em començava... Home, però Narcisa... Però vostè l'havia d'ajudar, no? No, no, ja li va marxar. Mireu, per acabar... Sí, acabem. M'agradaria fer-li un regal... Tant al Gerard... El Correo Catalán. Com a vostè. Quin dia vas néixer, Gerard? El 27 de novembre de 1964. Doncs l'hem encertada, perquè és el diari del dia que vas néixer. Uau. El 27 de novembre va néixer... Se'ls van fer molta il·lusió. Jimi Hendrix i Bruce Lee. Bruce Lee? També. Dic, mira, veus? Ja t'hi sembles una mica el Bruce. Sí, ja pots comptar. Et fa il·lusió, Gerard? Molta il·lusió. Admiraràs tot el que passava. M'encanten els anuncis. I en Gerard no li ha dedicat mai cap cançó a vostè, eh? No. Bé, sí, una vegada va fer-ho. Ah, en un concert. En un concert, la meva mare, no sé què. Mama, i tots, després el focus, tots van... Ho vaig fer que l'il·luminessin i tothom mirant-la. Tots allà... I la gent es va posar a aplaudir-la, se'n recorda? Ai, que d'allò... Ara sap què podríem fer, Narcisa? Què? Ens en podríem anar dalt al terrat. Neu, jo no vinc. No sé. Amb aquesta calor. Neu, neu. No, vostè se'n recorda d'aquell concert de sopa de cabra que van fer des d'un terrat? Sí, a la Rambla. Vostè hi era? Allà, al Tiosco, el Tiosco va dir, vine, ara sí, vine, et donaré la cadira. I des de la cadira vostè veia el seu fill allà dalt. Allà davant. Doncs venim-nos de concert al terrat. Vinga, Narcisa. Gràcies pel diari, eh? M'ha encantat. De res. Doncs va, anem de concert, Narcisa. Tot Girona. Tot Girona. Tot Girona. Doncs ara, com si fos aquell concert que va fer el Gerard a un terrat... No tinc ni afinador, ni agafat la celleta, ni agafat res, però alguna cosa farem. Posi's aquí, Narcisa. M'agrada més que vostè estigui a prop. A veure si avui sona, diu... Camins... Carme. Que ara s'esvaeixen... Camins... Camins... Que hem de fer sols. Sona? Camins vora les estrelles. Camins. No? Què diu? Que ara no hi són. Sona? Sí, sí, que no sona. Les parets de la mort sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos dins del sol en aquest desert. Narcisa, sí. Moltes gràcies, sí, gràcies per haver-nos dedicat... Sí. Aquest el dia, temps, el dia, vale. De veritat. Vinga. Que jo sé que a vostè no li agraden aquestes coses. No, no sap pas gaire, però bueno. Però ha disfrutat? I hem passat el dia, i ja està. Molt bé. I ja està. Allà, i... ja ho veurem com ho feu. I li puc fer petons? Ah, ja, està abraçades. Digues, xerrai. Diu que petons i abraçades no deixem les dones prenyades. Clar que sí. Tu creus que hem retratat bé la teva mare? Crec que dona per una sèrie. Sí. Més que per un sol programa.